aquestes grans terres que, segons diuen, són casa de Pare Noel. Continuarem després amb una selecció de dades, tant autòctones com estrangeres, arranjades per aquesta ocasió per un pal de Penedès. Podran seguir l'ordre dels seus programes demà, tot i que la majoria d'elles no necessiten presentació. Sí, està ja tot preparat perquè gaudisquen de la resta del concert. Només ens cal donar la benvinguda al nostre director, Carlos Montesinos.
carrers que tindran lloc el proper dia 24 de desembre com a cloenda del 39è cicle multicultural de Santa Cecília i celebració del Nadal. Moltes gràcies a tots per la assistència i bon Nadal.
conoces una? ¿Eso te perdona?